Club de Futbol Vilafranca, Lliga Tercera, Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, divendres 25 a les 21 hores, al Camp del Cerrito, Club de Futbol Benlloc, Club de Futbol Vilafranca. Club Frontenis Vilafranca, Lliga Primera Divisió Castelló, dissabte 26 a les 16 hores 30, al frontó de l'Alfara, Alfara, Vilafranca. Contacontes, divendres 25 a les 18 hores. Coses de la companyia Paraules d'Aire. Públic familiar, Biblioteca Matilde Escuder. Projecció d'audiovisual, dissabte 26 a les 19 hores. McKinley, la muntanya més fria del mundo. I xerrada a càrrec de Pasqual Fuesfer, a la Casa Social, Club Excursionista de Vilafranca. Cinema a la Casa Social. Diumenge 27, sessió infantil a les 16 hores, l'Arca de Noé. Sessió d'adults a les 18 hores 30, Un Amor. Activitats de Halloween. Dilluns 28 a les 17 hores 30. Activitats de decoració adreçats a xiquets i a xiquetes a partir de 4 anys a la Biblioteca Matilde Escuder. Trobada de voluntariat lingüístic, dijous 24 a les 16 hores. Benvinguda institucional a les sales gòtiques de l'Ajuntament, xarxa Vives d'Universitats. El grup d'acció local Alma Esports enceta un procés participatiu per donar a conèixer les ajudes líder. Exitosa edició d'Aprenent Jocs de Taula a la Biblioteca. Taller per millorar l'alineació entre cos i ment a l'espai Munai. La Unió Musical de Vilafranca aconsegueix el primer premi al 44è Certamen de Bandes a la Comunitat Valenciana. En esports, Albert Araujo guanya la competició Drone Future. Resultats de futbol i frontens. Hola, vos donem la benvinguda a un nou programa de televisió de Vilafranca. El grup d'acció local Alma Esports està duent a terme una sèrie de tallers destinats a entitats públiques i privades amb l'objectiu de formar una xarxa d'agents territorials capaços de difondre entre la població i els emprenedors els beneficis de les ajudes líder i dels avantatges de la inversió en el territori. Un d'ells s'ha dut a terme a la seu de la Mancomunitat dels Ports a Vilafranca. El grup d'acció local Alma Esports està duent a terme un projecte de difusió i de pedagogia sobre les ajudes líder que poden arribar al territori destinades a l'emprenedoria. És per això que el dimarts es va organitzar a la Mancomunitat dels Ports un taller per formar agents territorials que siguin capaços de difondre entre la població els beneficis d'aquestes ajudes. El projecte està emmarcat dins d'una ajuda de participació ciutadana que, formada per 4 tallers distribuïts per les poblacions d'esports i l'Alt Maestrat, amb l'objectiu de recollir les preocupacions de la ciutadania sobre el seu territori i d'aquesta manera fer arribar la inversió al territori d'una manera útil. Que fem aquest tipus de treballs, per exemple, que són els tallers de participació que està fent el GAL Alma Esports per a veure de quina manera podem prioritzar i què pensa la gent que és més important per a reviscolar i per a invertir aquests diners
dels fons líder que van a vindre i de quina manera podem arribar millor a la gent. En concret, aquest projecte que estem fent, que se diu Soc Terra, el que busca és persones rellevants en el seu territori, per les raons que siga, que tinguin interès o personal, perquè volen emprendre un projecte, o perquè coneixen gent al seu voltant, que puguen fer de repetidors, d'antenes transmissores d'estos projectes perquè li arriben a gent que pensen que d'altra manera no li van arribar. Les ajudes encara no han eixit. S'estan estudiant, les ha de publicar la conselleria i, per tant, els detalls concrets del què ha de vindre en l'ordre de bases. Tot i això, n'hi ha moltes maneres d'arribar a això. Així, José Antonio vos ho conta millor, però el que se busca són persones que vulguin emprendre o persones que ja tenen un negoci que puguen ampliar-lo, sobretot pensant en contratar personal o sostenibilitat o qualsevol cosa que aporte al territori el que necessita, no? Dins del GAL. Però ja t'he dit que això vos ho conta més, que és el que més se ho sap. A més, es busca una col·laboració efectiva entre els professionals del territori per tal de millorar la gestió i la sostenibilitat de les àrees locals. A veure, avui estem ací per una ajuda de participació ciutadana. El que volem fer ací és cridar la gent, avui en horari de matí és més perfil més administratiu, més tècnic, per a que ens coneguin, la majoria de gent ens coneix, i d'alguna forma recollir aquestes inquietuds, aquestes idees i un poc captar aquestes antenes que la meva companya vos ha dit antes, per a que facin de transmissió de les ajudes que al final nosaltres gestionem i a part de les tasques de dinamització que fa el grup d'acció local. Durant la jornada es va dur a terme diverses tasques de dinamització destinades tant a entitats públiques com privades. Els participants van treballar en la creació de vincles i estratègies comunes per tal de fer front als reptes territorials i socials de la comarca. L'objectiu principal era identificar noves oportunitats de col·laboració entre municipis, així com establir eines per a gestionar millor els recursos disponibles. A veure, aquesta ajuda de participació s'ha plantejat en 4 tallers. El grup d'acció local, conforme pobles de la comarca d'Esports i de l'Alt Maestrat, d'alguna manera s'han plantejat 4 tallers i una sessió que serà el dilluns que ve en Torre de Mesora, que seran les conclusions de tot el que s'ha recollit en aquestes jornades de participació. D'alguna manera, hem volgut fer 2 tallers a Esports i 2 tallers a l'Alt Maestrat per donar cobertura. I també fer un taller de vespre per a captar la gent que acaba de treballar i tal, i un taller pel matí pues, a un altre tipus de gent, que potser més d'ajuntaments i d'administració pública que puguem vindre a nosaltres. Això és un poc el format d'este. A més, també tenim un qüestionari online per a les persones que físicament no puguen participar, pues, que puguen donar la seva opinió i que se reculli les inquietuds i problemes que tenim al territori. Aquest taller és un reflex del compromís del grup d'acció local per impulsar la cooperació entre els municipis i garantir un creixement territorial equilibrat, tot aprofitant els recursos provenients d'Europa en pro del territori. A més, representa un espai clau per a fomentar el desenvolupament local i la formació contínua dels agents implicats en la dinamització del territori. Arribada la tardor, s'ha reemprès el projecte Aprenem Jocs de Taula a la Biblioteca Matilde Escuder, una activitat que potencia el joc entre xiquets i xiquetes i famílies que, a més, en aquesta ocasió, ha comptat amb molta participació. El divendres, la Biblioteca Matilde Escuder de Vilafranca va ser l'escenari d'una nova edició de l'activitat Aprenem Jocs de Taula, un projecte per fomentar el joc tant en grans com en menuts amb els jocs de taula que la biblioteca posa a disposició dels seus socis. Una jornada que, com en altres anys, va aconseguir una gran participació de xiquets, xiquetes i pares, convertint-se en tot un èxit. Sí, l'any passat ja se va fer este taller també, quan se van adquirir jocs nous, i enguany pues, repetim perquè va tindre molt bona acollida al taller i esperem repetir. Sí, pues, tenim este de los tres cerditos, de Wolfie, que és molt bonico, el de monstres, que és de cartes, Cucutràs,
que també és de cartes. Este és de receptes de cuina i tots a l'Arca. L'assistència va ser molt nombrosa, amb infants plens d'entusiasme per aprendre i gaudir d'una varietat de jocs de taula. Un flux constant de famílies van participar en les diferents activitats. Els pares també es van sumar a l'experiència compartint moments de diversió amb els seus fills i fomentant la cooperació intergeneracional. Durant l'esdeveniment, alguns xiquets van compartir quins eren els seus jocs favorits. Els més demandats són el de Harry Potter o el tradicional Cluedo. Molt divertit. Me paix molt bé que la fasquen. M'agrada molt el joc de mesa. El Cluedo. M'agraden molt els jocs de taula. I en país, molt bé que es facin els jocs de taula. El joc de taula que més m'agrada és el de Harry Potter. El meu joc de taula, el de Harry Potter. El joc de Harry Potter té una varita màgica que pot fer moltes coses i m'agrada molt. L'activitat, a més de ser un moment lúdic, va oferir un espai inclusiu per a reforçar els vincles familiars i comunitaris, fent que pares i fills gaudiren junts de la màgia dels jocs de taula. L'èxit d'aquesta edició reafirma la importància d'iniciatives com aquesta per a la cohesió de la comunitat de Vilafranca. Amb una resposta tan positiva, està clar que, aprenent jocs de taula, s'ha convertit en una cita ineludible per a xiquets i adults de Vilafranca, fomentant la cultura del joc en un espai tan valuós com la Biblioteca Matilde Escuder. L'Espai d'Artesania Corporal MUNAI ha organitzat una nova activitat dirigida a l'alineament del cos i de la ment amb un taller facilitat per Maria i Arturo. El dissabte de matí, l'Espai MUNAI de Vilafranca va acollir un taller dedicat a la connexió amb l'ésser de llum que cadascú porta a dins. Aquesta activitat, liderada per Maria i Arturo, dos experts preparats en tècniques de creixement personal, van oferir als participants l'oportunitat de descobrir i activar aquesta energia interior mitjançant una sèrie d'exercicis i pràctiques guiades. Vale, es una sesión muy completa porque lo que va a hacer es como si fuera un instrumento. Vamos a afinar esos canales o cuerdas o cuerpos, como queramos llamarlos, para que tanto a nivel energético como a nivel físico haya una sensación completa. Vamos a limpiar esos canales, vamos a soltar lo que son bloqueos. Digamos que se va a disolver en la medida que la persona lo pueda asimilar. Y digamos que le va a dar esa paz, esa calma, la va a sentir, la va a notar. Y eso es lo que le va a dar esa sensación de realidad, de lo que está viviendo, para que pueda aplicarlo a su vida del día a día. El taller es va centrar en la combinació de meditació guiada i sons especials, dissenyats per ajudar als assistents a trobar l'alineació entre el cos, la ment i l'esperit. A través d'aquests mètodes exclusius, els participants van començar a sentir com s'anava despertant el seu ésser de llum, aquesta energia interna que ens permet trobar un equilibri profund en les nostres vides. Bueno, nosaltres som una part energètica i una part física. Per tant, per poder que la part física estigui bé, també hem d'atendre a la part energètica. Aleshores, el que nosaltres ens dediquem, per dir-ho d'alguna manera, és a treballar aquesta part energètica perquè la puguem integrar conjuntament amb la part física. Intentem que la ment separe tot lo possible, no? I que aquest run-run que tenim al cap del dia a dia, pues, com a que vagi calmant-se per a fer-li, per a estar més presents, no? des de la part del cor i d'aquesta veueta interna que tenim i fer-li com a més cas i poder caminar, no? Una mica millor. L'Espai MUNAI es va convertir durant unes hores en un refugi de serenitat, on cada participant va poder gaudir d'un moment de creixement personal i connexió amb el seu jo més profund. Aquest taller, com altres activitats de l'Espai MUNAI, reafirma el compromís de promoure el benestar integral i l'equilibri personal a través de les pràctiques que ens connecten amb el nostre ésser interior.
La Unió Musical de Vilafranca ha participat aquest diumenge al 44è certamen de bandes de la Comunitat Valenciana, obtenint un merescut primer premi. La formació dirigida per Pau Montfort es va quedar en segona posició, només a 15 punts de la menció d'honor, que es va endur la banda de Xelva. El diumenge, a les 7:15 del matí, músics i acompanyants de la Unió Musical de Vilafranca es van reunir a l'Escola de Música per posar rum a València per assistir a la 44a edició del certamen de bandes de música de la Comunitat Valenciana, on la formació vilafranquina participava com a banda castellonenca en la segona secció. Aquest prestigiós certamen compta amb la participació de diverses bandes de música de tot el territori valencià, destacant per la seva qualitat i excel·lència musical. Que nos encontramos con la final autonómica de un certamen que ha tenido unas fases previas a nivel provincial, con lo cual aquí han llegado en esta aula, en este auditorio del Palau de Sars, ha llegado realmente la Champions League a nivel autonómico. El nivel ha sido excelente. El jurado lo ha tenido muy difícil. Realmente las puntuaciones han estado siempre en la gama alta y ha habido un consenso total, pero lo que estamos disfrutando es, pues bueno, de unos conciertos extraordinarios con unos repertorios muy interesantes, renovados, frescos y con, bueno, esto es realmente es algo fantástico, es único en el mundo. Les altres dues bandes que participaven a la segona secció junt a la Unió Musical de Vilafranca eren la Societat Musical Santa Cecília de Xelva i la Unió Musical de Dolores. La Unió Musical de Vilafranca va presentar un repertori que va incloure el pasdoble Sofia de Pau Montfort, dedicat a la seva filla, així com l'obra de lliure elecció El mandarí meravellós, opus 19 de Béla Bartók. L'obra obligada per aquesta secció va ser Ibris de Borja Granell-Ciscar. No, res, la veritat és que és un plaer, no?, que tres bandes del nivell que hem vist avui, tant la banda de Vilafranca, per supost, com les de Dolores i Xelva, que treballen la teua obra i que hi fiquen tant d'interès i tanta cura, no?, en fer-ho bé. La Unió Musical de Vilafranca es va endur el primer premi. Tot i el gran paper de la formació vilafranquina, la menció d'honor va ser per a la Societat Musical Santa Cecília de Xelva, que va completar el seu repertori amb Trois Notes du Japon, de Toshio Mashima i un pas doble de Joaquim Roger. La formació de Dolores va obtenir el segon premi i la tercera posició. Pues la veritat que anem molt bé. Hem tocat tal com hem assajat estos últims dies en tot el personal. Els tempos han anat genials, el sonido ha anat genial tot i molt contents tots, que estan tots molt pagats perquè ha eixit tot el més bé que podia eixir. En fi, no hi ha hagut tanta diferència de punts i nosaltres estem contents igual per això. Muy bien, muy contento de venir representando a nuestra banda y como campeones que fuimos en el de Diputación. Y muy bien, esto está muy bien y vamos, todo perfecto. Yo lo que pienso que hemos ganado nosotros. Pues nada, ya está el trabajo hecho. Hemos disfrutado como siempre. Son muchos años presentándonos a certámenes y disfrutando. La banda ha crecido. Hemos dado el pequeño salto este año de cambiar de tercera categoría a segunda categoría porque al final nuestra escuela funciona y hemos ampliado el número de la banda y nada. Segons les paraules del president del certamen, Álvaro López Jamar, aquí està l'elit de les bandes musicals. Aquestes paraules reflecteixen el nivell d'excel·lència de les bandes que van participar a l'esdeveniment. A més, va ser tot un èxit d'assistència amb familiars i acompanyants gaudint del certamen i donant suport a les bandes. Casi solo una orquesta, no, el repertorio casi prácticamente es sinfónico. Aquí lo único que ha faltado esta mañana pues han sido violas y violines y violonchelos, pero realmente el repertorio es muy exigente y luego muy fresco, muy vivo, muy actual y tanto la jornada de hoy como la de ayer con composiciones contemporáneas de autores valencianos del máximo nivel que merecen ser escuchadas y conocidas y que además aportan una renovación al género bandístico. Y otro elemento a resaltar es que pueden estar tocando juntos
un señor de más, un músico de más de 80 años con jóvenes de 20. Ahí se mezcla, es una relación intergeneracional que convive en diversas generaciones. Es una herramienta también de unión, de cohesión social, familiar, artística. Esto no solo trata de música, trata de muchísimas otras cosas. Y es un valor fundamental, es un valor único, yo creo que en el mundo. El jurat, presidit pel mateix López Jamar, va estar format per figures destacades del món musical com Pere Manuel Aragó i María José Alborz Merino, entre altres, que van valorar acuradament cadascuna de les actuacions. Aquest certamen, que és un dels més importants del panorama musical valencià, va demostrar una vegada més la riquesa cultural i la qualitat de les bandes de música de la Comunitat Valenciana, deixant clara la passió per la música que uneix a tots els participants i assistents.
A continuació, obrim la plana d'esports destacant la victòria d'Albert Araujo en el 4è Congrés Internacional de Drons, Drone Futur 2024. Repassarem també resultats de futbol i frontenis. Victòria important del club de futbol Vilafranca al derbi de proximitat davant el Benassal per 3-1 la vespre el dissabte de 9 d'octubre. D'inici van jugar Efren, Enric Beltrán, Mateu Isaac, Nico, Enric Monfort, Adrián Gil, Héctor Bayot, Borja, Edo i Gonzalo. També van participar Jaime, Fernando, Ramon, Héctor i Pablo Andrés. Els vilafranquins van eixir molt bé al partit i en una jugada d'estratègia Enric Monfort marcava l'1-0 al minut 11. El Benassal a la primera part va estar molt incòmode al terreny de joc. Els vilafranquins van tindre més el baló encara que sense més ocasions clares. A la segona part els canvis van millorar als visitants que tindrien algunes opcions de marcar com una falta directa i posterior rematada amb les intervencions de Fren. Els locals sentencien el partit amb els gols d'Adrián Gil i Enric Beltrán al minut 60 i 70 i el Benassal faria el 3-1 després d'un córner al minut 84. Així van enviar el Cerrito amb unes 400 persones a les grades, també gent de Benassal i pobles de la contornada. Els vilafranquins segueixen al capdamunt de la classificació i el proper divendres 25 d'octubre jugaran a l'Agustín Sancho Benlloc a les 21 hores. Al camp del Cerrito també va jugar el juvenil A del renomat Esports, que va guanyar 6-1 al Fomento Castelló B. Pau Escuder va marcar 2 gols i també anotaven Eric, Moja, Bruno i Albert. Derrota per 1-2 del Club Fontenis Vilafranca davant el Jericà B. Jordi Vidal perdien 11-15 i 11-13. Victòria Lluís i Planell 15-13 i 15-10. Hugo i Víctor Gargallo cedien 15-13, 11-15 i 4-10. El proper dissabte 26 d'octubre visitaran la pista de l'Alfara a les 16 hores. El vilafranquí Albert Araujo fa obligat a guanyar la Copa Abata de Drons que s'ha disputat a la localitat d'Aro a La Rioja. Albert també va participar al Congrés Dron Future a Aro, on van acudir més de 180 persones de tota la geografia espanyola. Albert ha vingut publicant les seues gravacions els darrers anys sobre esdeveniments especials com les festes de Vilafranca o la cursa entre parets. Por favor, que nadie se caiga en la primera vuelta. Aguantadla, dadnos espectáculo. El público confía en vosotros. Tuki, la gente quiere una carrera limpia. Alberto, la gente quiere una carrera trepidante. Dadle lo que quiere esta gente porque lo merecen, que estar aquí apoyándoos a todos. Un poquito de ruido para estos pilotos. ¡Vamos! ¡Vamos! Señores, vamos ahora a presenciar la gran final de la Copa Ábata del Drone Future 2024 aquí en el circuito Viña y Jalba. Así que, Rafa. Yo creo que estamos ya listos. Recordad, 5 vueltas, no se puede pasar ninguna puerta. El primero que pase o se salte una puerta, pues tendrá que recuperarla. No vamos a dar ventaja a nadie. Cuando así que, ¿estáis listos, chicos? Espera, que tengo que cambiar al 1. Cambio de canal en último momento, eso es muy arriesgado, ¿no, Eric? Totalmente, está cambiando totalmente la estrategia. Y la verdad es que sus mecánicos están tirando la mano en la cabeza porque ese cambio de estrategia puede cambiarlo todo. Ha visto lluvia, y quería cambiar las hélices en último momento para... Venga, estamos listos. Así que, señores, vamos allá, armamos motores. Armamos, Tuki. Todos los que estáis en casa, no parpadeéis. Los que estáis aquí tampoco, porque vamos a vivir algo único. Señores, vamos allá. 3, 2, 1, ya. ¡Comienza la final! ¡Que sale Alberto primero! ¡Se pone en cabeza! ¡Ojito, Alberto! Tuki que empieza a remontar, pero Alberto le va ganando ahí por un par de metros. Pasa la primera puerta. Tuki la adelanta y prácticamente van igualados. Y llevan la primera vuelta muy, muy reñida. Han estado cerca. Mía, muy bien. ¡Qué carrerón estamos presenciando, por favor! ¡Qué emocionante! Está muy igualado, primera vuelta hecha. Pasa la por la cuatro, Tuki a la cabeza. Batuki, muy pasado. Ya sin batería. ¡Atención, Alberto! ¡Qué pilotos! ¡Qué pilotos! ¡Tuki se ha saltado la puerta, atención! ¡Alberto le saca ventaja! ¡Tuki se queda retrasado! ¡Alberto ahora mismo va en cabeza! ¡Muy bien, Alberto! ¡Alberto, estás ahí! ¡Se contó Tuki! ¡Tocó puerta! ¡Tuki tocó puerta! ¡Alberto, lo tienes en la mano! ¡Alberto, te ha saltado puerta! ¡Alberto, te ha saltado puerta! ¡Repite puerta!
¡Ay, ay, ay, ay! Si Tuki no puede, si Tuki no puede recuperar, no arriesgues, Alberto, lo tienes en el bolsillo. ¡Madre mía, Alberto, cómo va! Está volando, se lo está gozando, está pulverizando todos sus tiempos, Alberto. Disfruta, disfruta, asegura, asegura. ¡Eh, cabrón! Solo, tío. Ahí está ya. Vamos ahí, Valdecito. No arriesgues, no arriesgues. Tuki, trata de arrancarlo, tío, levántase. Levántase, Tuki, tío. No, parece que no lo va a conseguir y encima se va a tener que venir a recuperarlo andando. Humillación llegar a la final y tener que ponerse de barro hasta la rodilla. Atención, Alberto. Atención, Alberto. Entra, esta ya es la última vuelta. Queda la vuelta, queda la vuelta. ¡La última! ¡Hacemos el slalom! ¡Vamos, pequeño, que ya lo tiene! ¡Vamos, campeón! ¡Pasa por IL! ¡Y lo tenemos! ¡Un fuerte aplauso para Alberto Araujo! ¡Segundo año que compite! El año pasado quedó en semifinales. ¡Y este año sí! ¡Este año sí! ¡Enhorabuena, Alberto Araujo! ¡Aquí lo tenemos! ¡Un rey! Ha sido, ya llevas. Mirem ara al cel per donar compte de registres meteorològics i fer ull a les previsions.